Avui a l'espai de l'entrevista del Maresme.info m'acompanya l'Ivo Florenza i també m'acompanya Manel Fernández. Ells dos són socis d'Advisòria. Doncs bona tarda a tots dos. Hola, bona tarda. Avui us hem convidat perquè volem conèixer més detalls sobre aquestes jornades que es faran a Mataró el dia 21 d'aquest mes d'abril, on es parlarà de l'impagament, un problema de tots. Així és com ho heu volgut titular vosaltres. D'aquestes jornades, aquesta cadena, Canal Català Maresme, doncs és partner, no?, que es diu amb aquest concepte. M'agradaria primer de tot que un de vosaltres dos, per exemple en Manel, m'expliqués doncs aquestes jornades, quina és la idea que heu volgut doncs aconseguir fent-les. Bueno, la voluntat d'Advisòria és la creació d'un fòrum de debat dirigit primordialment a empresaris i professionals, en el qual es trobi un punt de confluència en el que es puguin exposar temes d'actualitat, temes d'importància respecte a aquests sectors, i creiem que un d'ells important, de rabiosa actualitat dissortadament, és el tema de l'impagament. Hem volgut fer primer aquest fòrum de debat i a més l'hem volgut dirigir, focalitzar primordialment, malgrat que està obert a tothom, a l'eix econòmic Maresme-Vallès, un eix pel que no la nostra pròpia empresa de serveis ha apostat, donat que nosaltres naixem de la fusió de dues centres professionals, una Mataró i una Granollers. Ara m'agradaria que, per exemple, l'Ivo m'expliqués doncs aquest suport que heu aconseguit de l'IMPEM, què significa per vosaltres, l'Institut Municipal de Promoció Econòmica de Mataró, l'IMPEM. Exacte, doncs jo penso que és molt important que un institut com l'IMPEM a Mataró, i ja que fem la jornada a Mataró, doncs s'hagi interessat i hagi volgut compartir amb nosaltres aquesta jornada, no?, per la qual cosa nosaltres, jo li dono les gràcies a tot l'equip que ha aconseguit que això fos possible, i si podem seguir col·laborant amb les seves bases de dades, amb els seus coneixements, amb el seu suport, juntament amb el nostre, i podem col·laborar en un futur, doncs seria fantàstic. Llavors, ara, si ens centrem més en les jornades, no?, qui pot assistir en aquestes jornades? Si algú ens està veient i pensa que aquest tema li interessa, perquè com hem dit és una cosa que està d'actualitat avui en dia, qui podria venir? Busqueu un perfil concret o és obert a tothom? No, no, la jornada està oberta a tothom. És veritat que el propi tema i les ponències que es desenvoluparan, com he dit abans, estan més dirigides a professionals i empresaris que no a particulars. Però tothom que tingui un interès, no tinc cap inconvenient en què puguin assistir, tant si han estat o no convidats expressament. El que sí que pregaria més que confirmessin, en tot cas, la seva assistència. És molt fàcil, es pot entrar a la nostra web, és www.advisoria.cat, i el primer que es veu a la web és un banner dedicat a aquestes jornades que es pot desplegar, i a partir d'aquí et diu com pots confirmar l'assistència i quin és el programa de la jornada i sobre què tractem. Com hem dit, serà el dia 21, a partir de les 4 de la tarda, al casal de l'Aliança de Mataró, que està al carrer Bonaire. I ara m'agradaria que, per exemple, l'Ivon parlés doncs de quin programa, no?, és a dir, quines ponències tindreu o quines t'agradaria destacar. Nosaltres quan vam preparar els ponents que podrien participar en aquestes ponències, vam buscar, bàsicament era molt important que un gerent d'una empresa considerable expliqués quines eren les pros i contres o com s'estava trobant ell a l'hora de gestionar la seva empresa front a la morositat o a l'impagament. En aquest cas, el gerent de l'empresa Saexpa, que és el senyor Jordi Poblet, que és una empresa del sector del metall, doncs li vam comentar i ell va estar molt interessat, perquè és una empresa que com la majoria ha tingut molts problemes d'impagats, molts clients que ha fet concurs de creditors, molts problemes de fer reclamacions a quantia, tenir una sentència estimatòria i no poder cobrar ni executar-la. Ell parlarà sobre aquest tema. Independentment del sector privat, vam pensar que seria molt important doncs que també el sector públic o persones que estan dins del sector públic ens poguessin una mica informar de com estan actuant. Per això el senyor Joan Ramon Ruiz, que és el gerent de l'administració de la Seguretat Social de Mataró, i el senyor Antolín Sánchez, que és el cap de recaudació d'Hisenda de Granollers, de la delegació de l'administració de Granollers, també vindran. Què es posaran ells? Pues, què està passant? Els empresaris estan pagant les seves cotitzacions a la Seguretat Social? Què passa quan un empresari no paga la cotització a la Seguretat Social? Com està actuant l'administració per intentar recaudar? I a Hisenda, pues, pràcticament el mateix, no? Estan els empresaris pagant els seus impostos? I si no els pagues, què està fent l'administració, en aquest cas Hisenda,
per recaudar, doncs una mica d'això. És a dir, dos administracions públiques, la Seguretat Social per un cantó, la Hisenda Pública per un altre i l'empresa privada. Llavors les jornades comencen a les 4 i aproximadament es pot dir a quina hora s'acabaran, perquè clar, si algú ha de mirar agendes, sí, és bo saber-ho, no? Ens encantaria ser puntualíssims, no sabem tots què passen les jornades. En principi està previst acabar-les sobre un quart de 8. Es pot allargar una mica més, però no creiem que ens anem molt de l'hora que estem programada. I ara m'agradaria que com a percepció vostra, no? Com a persones que treballeu en aquest món, creieu que aquesta nova llei que vol fer el govern de que la gent trigui menys a pagar-se els uns als altres, això servirà per reduir la morositat? És a dir, que la gent, en comptes d'aquests terminis de 60 dies, això deixi d'existir i la gent ens paguem els uns als altres, sector públic, sector privat, en 15 dies, un mes? Manel? El que ha fet l'administració, el que pretén, és una modificació d'una llei de l'any 2004, que des del meu humilíssim punt de vista és un rotund fracàs. És a dir, perquè en aquest país estem acostumats a fer lleis i no preveure la seva aplicabilitat. De fet, la llei de morositat aquesta del 2004 no es fa servir en els tribunals, això amb tota seguretat, no es reclamen els interessos que corresponen en aquesta llei. Haig de dir que jo he portat procediments al·legant-la i el desconeixement dels propis tribunals és evident. Per tant, aquest parxe sobre una llei que realment ha fracassat en la seva aplicabilitat, jo dubto molt que tingui una gran transcendència. El problema que tenim a Espanya en general, a Catalunya en concret, però a Espanya en general, en quant als terminis de pagaments que dupliquen i tripliquen els d'Europa, jo penso que no se solucionarà sobre el paper, sinó sobre la pràctica, i de res serveix tampoc crear lleis que després no tenen la seva correspondència en l'actuació dels propis tribunals. És a dir, a mi de què em serveix que la llei em digui que m'han de pagar no sé què, que puc reclamar, si quan vaig al jutjat tots sabem quins són els terminis d'acabar d'un procediment i quin és el resultat a vegades incert d'aquest procediment, no? D'acord, ja ho hauríem d'anar deixant aquí, però us dono l'oportunitat de, si voleu, afegir alguna cosa més o convidar la gent que ens estigui veient a participar en aquestes jornades. Jo repeteixo que qui veient ens estigui veient i estigui interessat a assistir, pensem que és el dimecres de la setmana que ve, dia 21 d'abril, doncs cap problema, la nostra web, que es faci el desplegable, que s'apunti, que assisteixi, que és totalment gratuït, i espero que quan més siguem, crec que podria ser més interessant. I que en el Català Maresme hi serà, enregistrarà imatges i després ho mostrarà a tots els telespectadors, perquè també és un tema, com hem dit, interessant, que tots ens implica i es pot aprendre, no? Sempre és bo aprendre més coses. Gràcies per la vostra col·laboració. Gràcies a tots dos, tant a l'Ivo Florenza com al Manuel Fernández, com hem dit, socis d'Advisòria, i fins a una propera ocasió. Moltes gràcies. Gràcies, Cristina.